La capella forma part del conjunt històric de l'antic hospital de Barcelona. L'antic hospital es va començar a construir a començaments del segle XV i durant molts anys va ser el centre de referència per l'atenció sanitària de la ciutat de Barcelona. La capella s'ha dedicat sempre, des que va ser restaurada, a activitats bàsicament expositives, encara que s'hi ha fet alguna cosa també d'arts escèniques, i entre altres podríem destacar, per exemple, l'any 1968 es va fer aquí una gran exposició de Joan Miró que d'alguna manera es pot considerar el germen del que és actualment la Fundació Miró. En els primers anys 80 sí que s'hi van fer grans exposicions. L'any 80 recordo es va fer aquí una gran exposició de Julio González. El 81 es va fer un gran muntatge del Guinovar, que es deia La Terra, que es podria dir que va ser un punt d'inflexió en la carrera de Guinovar. L'any següent, el 82, es va fer l'exposició més gran de l'Ocaña que s'ha fet a Barcelona, i així va anar continuant. Doncs a partir del 94, l'Ajuntament de Barcelona, el Departament de Cultura, va decidir dedicar aquest espai a la creativitat emergent de la ciutat. I el 2006 vam començar un nou projecte que es diu Barcelona Producció, que a poc s'ha anat consolidant com el projecte en el que centrem el 90% de la nostra programació en l'actualitat. Barcelona Producció neix amb la voluntat d'oferir als artistes l'opció de produir projectes específicament pensats per la capella que d'altra manera difícilment podríem produir. Són artistes, molts d'ells, no tots, però alguns d'ells, que és la primera vegada o de les primeres vegades que tenen opció de treballar en un marc institucional amb uns recursos més o menys raonables i amb uns equips de gent que els poden recolzar en la seva feina.